solemne on estem? Doncs som al Sancta Sanctorum de l'edifici, perquè de fet va ser com una mena de temple al món financer, i és la sala de contractacions, on es feien i es venien tots aquests títols que van fer i es van crear moltes fortunes en aquella època, perquè era una mena de borsa paral·lela, diguéssim, a l'oficial que hi havia a Madrid, que era pública, a diferència d'aquesta, que era privada. O sigui, això era una mena de Wall Street barceloní. Sí, a més en una època molt important. Pensa en tota l'època de la Revolució Industrial i tota la importància dels bancs que s'hi creaven, i de fet tot aquest entorn on ens trobem, aquí al costat del Borsí, podem dir que era com una mena de city de la Barcelona d'aquella època, perquè els bancs més importants, la banca Garriga-Nogués o fins i tot també la banca Arnús, tenien aquí a prop, al mateix carrer Avinyó, la seva seu. Però en aquell temps la borsa era privada? Hi havia la Borsa de Madrid, que es va inaugurar el 1831, que era pública, i després aquí a Barcelona, que era el motor, que sempre s'ha dit el motor, la locomotora de tota la península, doncs hi havia la burgesia que tenia, diguéssim, la seva pròpia borsa on es comerciaven títols. I a l'Estat li semblava bé una borsa privada? Home, en un principi no deixava de ser una mena de competència, perquè amb aquestes transaccions que s'hi feien aquí, amb aquest mercat de valor, doncs no pagaven el que es deia l'impost de timbre. O sigui, era una mica com aquestes multinacionals que no paguen impostos d'avui en dia, no? Home, si entenem l'impost de timbre, que l'Estat, diguéssim, no veu absolutament res, en aquest sentit sí. I crec que aleshores l'Estat obre a Barcelona una borsa oficial. I què passa llavors? Això és el 15 i, evidentment, doncs aquí es continuava contractant, sobretot amb valors que eren molt especulatius, com podia ser, per exemple, els ferrocarrils i sobretot els bancs. Era molt important perquè es movien molt aquest tipus de títols i, en canvi, la borsa, diguéssim, de títols més d'allò que pots tocar amb la mà, com per exemple el blat o el cotó, això, diguéssim, continuava igual. Tot això ho va retratar molt bé el Narcís Oller, amb la febre d'or. Escolta, i per què els agents de borsa se'ls deia corredors aquí? Els agents de borsa, de fet, és una institució que ja ve de l'època medieval. De fet, a l'antic edifici, diguéssim, a la llotja, que és on es feien les contractacions, ja existien, i es coneixien com a corredors d'orella, perquè el que feien era estar al tanto, sobretot de productes que eren allò que podien fer-se malbé, i si tenien aquesta informació, que era molt interessant a l'hora d'invertir, doncs anaven corrents a l'hora d'explicar a qui comprava i venia si aquests productes estaven en bon estat. I tu creus que aquí s'hi van fer grans fortunes? Home, Déu-n'hi-do, sí, força fortuna, sobretot en el sector, com comentàvem abans, del tema del transport, dels ferrocarrils, que va haver com un boom, i també dels bancs, que també és allò que diuen que tot el que puja baixa, doncs evidentment els bancs, també hi va haver bancs molt importants, com el Banc de Barcelona i molts altres, que van tenir problemes i van caure i van provocar, de fet, problemes molt greus. Hi ha una anècdota divertida que parla d'un dels personatges més importants d'aquella època, que era el Manuel Girona, que era propietari d'un banc. Té un carrer. Efectivament, i l'Evarist Arnús, també ens el tornem a trobar aquí. Imagina't a tots dos al costat del llit quan estava morint, ni més ni més que el marquès de Comillas, el primer marquès de Comillas, l'Antonio López i López, i era l'hora en què encara estava funcionant la borsa. I van demanar al metge que, sisplau, s'esperés a que tanqués la borsa per donar la notícia que havia mort el marquès de Comillas, perquè si ho feien durant el període que s'estava tramitant, comprant i venent accions, doncs això podia provocar una davallada de la borsa. Ara estem a la sala de fumadors i aquí destacava un personatge, l'Evarist Arnús, no? Qui era? Sí, aquí s'han tancat molts negocis. Ell estava una miqueta al capdavant. De fet, aquest temple no hauria estat possible sense la seva promoció. De fet, també assessorava tota la burgesia de l'època amb valors i pràcticament sempre ho encertava, tret d'una vegada que va ser com una taca dintre del seu expedient, que eren unes accions del Canal de Panamà. Però és l'única taca de l'expedient perquè tota la resta ho va fer força bé. I és una sala, aquesta on ens trobem, típica de molts llocs d'Europa d'aquella època. Se li deia, els francesos li deien fumoir, els anglesos li deien smoking room, i aquí es tancaven molts negocis, sempre això sí, perquè també es parlava d'una sala masculina o d'homes, perquè aquí tenien prohibit l'accés les dones. De fet, no només aquí, al fumador, sinó a tot l'edifici. Alguns cronistes expliquen la situació d'algunes dones que volien invertir-hi però no podien passar de la porta i fins i tot algun capellà, que per això servien també aquests corredors de borsa que dèiem, que anaven baixant, agafaven l'encàrrec i després pujava aquest corredor per fer la inversió corresponent. Escolta, i l'Evarist era molt ric? Doncs sí, era una de les grans fortunes d'aquella època, potser gairebé a tocar de l'alçada que tenia el marquès de Comillas o que tenien d'altres grans, o el senyor Güell, fins i tot.
Era dels grans i el més ben considerat dintre a l'hora de manegar tot el tema de les finances. Tenia el seu propi banc, també, i ell vivia molt a prop d'aquí del Borsí. El passatge del Rellotge tenia la seva seu, per tant, estava col·locat en ple rovell de l'ou d'aquesta City barcelonina que en parlava. I devia ser poderós, no? Estava ben connectat. Totalment, tenia moltes propietats, també tenia cases a París, evidentment a l'Eixample i també a Badalona, que tenia uns jardins espectaculars i molt ben connectat també amb la reialesa. I es pot dir que controlava el mercat de la borsa a Barcelona? Totalment, totalment. Pràcticament les inversions que ell feia i que ell manegava eren, doncs, estava tothom a l'aguait, aviam on invertia, per anar després tothom al darrere. I es va beneficiar de la febre d'or? Doncs totalment. De fet, el Narcís Oller, l'autor d'aquesta novel·la clàssica que retrata tot aquest món, doncs en parla de manera indirecta, evidentment canviant els noms del personatge, però sí que parla amb el mateix nom del Borsí, que és el lloc on tenien lloc totes aquestes transaccions. I l'Evarist Arnús està surant en tota la novel·la, evidentment.